Benvingudes i benvinguts a la lliçó número 13 del curs Dominar l'ortografia sense esforç de Boira Editorial i Boira Formació. Mireu, en aquesta lliçó número 13 acabarem aquest procés que havíem de fer a l'aula. L'últim pas que ens queda per fer és l'avaluació final, és a dir, repetir exactament la mateixa avaluació que vam fer al principi. Dictar les 100 paraules cacogràfiques i descobrir si realment s'han integrat. I la segona és recollir les diferents llibretes on hi hagi redaccions dels nens i de les nenes i corregir-les per comprovar el tant per cent de faltes ortogràfiques de cada nen i cada nena. A partir d'aquí podrem comprovar si la millora és verídica, si la millora és entre el 50 i el 80%. I si això és així, sabrem que aquest nen o aquesta nena ha aprovat. Per tant, el pas número 9 és l'avaluació final. Per això era tan important l'avaluació inicial. Si no partíem d'un punt de partida marcat, estàndard al principi, com podríem saber que han millorat? Però hi ha una segona cosa que m'agradaria explicar en aquesta lliçó número 13, i és que a partir d'ara el nostre alumnat ha integrat un procés mental a partir del qual sempre veu les imatges de les paraules, i a partir d'ara ja no cal, no és obligatori que fem els treballs ortogràfics clàssics habituals. Podem fer els treballs ortogràfics que sempre hem fet. Aquesta seria una opció. Però, podem fer treballs ortogràfics molt més creatius, com per exemple, podem fer una obra de teatre. Us podeu imaginar el que significa a nivell ortogràfic recordar 10 pàgines de text a nivell visual? O podríem decidir llegir una novel·la en veu alta a la classe. Us podeu imaginar el que significa si a mesura que anem llegint la novel·la en veu alta i gaudint de la novel·la a la classe, anem marcant i treballant aquelles paraules que ens semblen difícils? O podríem escriure textos entre tots i construir entre tots una novel·la? El que us estic dient és que en aquesta lliçó número 13 tenia dues idees. La primera és que l'avaluació final s'ha de fer ara, però la segona és que a partir d'aquest moment podeu fer el treball ortogràfic que us doni la santa gana, el treball ortogràfic que més us agradi, perquè com que els nens i les nenes ja recorden les paraules de forma visual, qualsevol treball que tu facis amb textos, amb paraules, servirà per integrar-los. I per tant et convido a buscar formes creatives de treballar l'ortografia, treballar-la a partir del teatre, a partir de les lectures, a partir dels textos, a partir d'endivinalles, a partir de cançons. Molt bé, ara et convido a mirar el PDF, a aprofundir en el que el PDF diu i t'estic esperant perquè aquest curs ja pràcticament s'està acabant. Així que t'espero a la lliçó número 14, tan aviat com vulguis venir.